Bé, la màquina és una cosa que hem construït nosaltres per captar la millor foto de ciris possible. Perquè bé, l'ull té molt de reflexes, no és pla, i per tant, per agafar-lo definit i per agafar-lo sense reflexes és molt complicat. S'ha fet aquesta capsa amb una polla de cabeza perquè no s'amogui la persona, que se pugui regular perfectament. I llavors, bueno, hem aconseguit el resultat que podeu veure per aquí. És que resulta que jo sempre dic que tinc els ulls forts. I clar, la gent no s'ho creu. I que sí, que sí, que sí, que no. I un dia ma mare, per Europa, vaig fer una foto d'aquestes i va sortir que, evidentment, no tenia els ulls completament marrons. I fa un parell d'anys, des que ho vaig fer, vaig dir, jolín, és que me fa ganes, a Mallorca no n'hi ha. I ara m'he llançat a la piscina, bàsicament. Solen ser parelles, però sí que és vera que m'han cridat moltes famílies perquè li fa molta il·lusió, famílies que tenen els ulls així un poc diferents i diuen, ah, és que mem, aquí ha sortit a son pare o a sa mare. I venen a millor 4 o 5 persones a fer-se les fotos més grosses que estan per aquí davant.